La recerca, tot i que no és el que jo m'he dedicat professionalment, crec que és una mica la materialització i la posada en pràctica de l'essència del científic. La curiositat és el que mou la ciència des dels seus orígens. El que passa que en les últimes dècades sí que és veritat que aquesta curiositat s'ha barrejat o s'ha incorporat una mica a la necessitat. I la investigació jo crec que ajuda a poder realitzar aquesta curiositat, a trobar solucions a moltes necessitats de la societat d'avui i també que en el tema ambiental a que puguem viure en un món, jo crec, molt millor. I la investigació és la que crec que ho farà possible. N'hi ha moltes, sobretot el que és la franja litoral, hi ha el problema que sembla que sigui de tothom o bé de ningú, és aquesta paradoxa. Llavors costa molt treballar-hi en la conservació del litoral, perquè molta gent vol urbanitzar, diríem, la costa, es privatitza moltíssim el territori, tothom en vol fer ús, tothom la vol ocupar, i llavors costa moltíssim arribar a un acord en què tothom es vegi més o menys beneficiat o que els seus desitjos siguin complerts. Llavors costa moltíssim. I jo que m'he dedicat més al que hi ha sota el límit de l'aigua, allà encara és molt més difícil. La gent no veu realment el que hi ha sota aigua i ho hem de tenir en compte. Llavors la conservació litoral a vegades només es té en compte la part de terra i s'oblida la part subaquàtica, que és igual o més important perquè tot estigui en equilibri. Per tant, el difícil jo crec és que tothom hi vol ficar mà i tothom en vol treure benefici i és complicat. Moltíssim. El canvi climàtic ens està afectant ara, tot i que hi ha hagut moltes negacions. Crec que cada vegada la gent és més conscient i sobretot quan es parlen ja de dades concretes i a més de conseqüències que passaran a poc temps vista i que ara mateix les estem patint no només amb aquest clima tan extrem que estem patint ara, des de tempestes molt torrencials, molt concentrades, uns estius extremadament calorosos, els incendis que estem visquent ara a la zona d'Austràlia. El canvi climàtic, evidentment, és un factor que s'ha de tenir en compte, però és molt transversal. No es pot atacar només a una sola causa per poder resoldre el canvi climàtic. El canvi climàtic engloba moltes problemàtiques que acaben reflectint-se en aquest canvi global. Les temàtiques dels llibres, per mi escriure un llibre ha sigut la primera aventura literària que he experimentat i realment el meu llibre s'engloba dintre d'una col·lecció de llibres de ciència per curiosos i realment va ser l'editorial que em va dir que tenia plena llibertat per escollir la temàtica, però que havia de ser un concepte fàcil d'entendre, donat que el públic era un públic general, no especialitzat, i vaig pensar que una de les coses més boniques i també més fàcils d'entendre és el cicle de la vida, i realment em donava la llibertat de poder tocar molts temes diferents, perquè jo sempre dic que soc com un colibrí de la ciència, per tant que m'agrada picar una mica de tot arreu i parlar del cicle de la vida em permetia aquesta llibertat de tocar moltes temàtiques diferents i algunes molt especials, com era el naixement, donat que vaig escriure el llibre quan estava embarassada del meu segon fill i vaig donar llum pel mig, i també tocar la mort, que jo crec que és un tema que sempre intentem esquivar, però que considero molt interessant com els animals afronten el tema de la mortalitat. I per mi era això, la llibertat de tocar molts temes diferents. Curiositats, està ple de curiositats, moltíssimes. Sí, de fet, una de les coses que... És un llibre molt personal, hi ha una barreja entre experiències pròpies a coses que podem viure com a espècie humana i després portat cap al món animal de les altres espècies d'animals del planeta. Però com a curiositats a mi em feia molta gràcia pensar, com que estava embarassada, pensar com seria un món si no existissin els homes. I hi ha tot un capítol sobre una reflexió de com podríem imaginar un món sense el sexe masculí i si seria possible. I és això, la curiositat de que nosaltres, l'espècie humana, sí que necessitem de dos sexes per donar una generació següent, però en canvi hi ha altres espècies que prescindeixen del sexe masculí. Inclús hi ha algunes que prescindeixen absolutament del sexe, d'altres que no, que hi ha un peix de l'Amazones que es pot reproduir per si sol, però que necessita l'esperma per incentivar aquest procés de clonació. Per tant, em semblava fascinant aquest món possible sense homes, però que jo crec que seria per nosaltres una mica més avorrit, però jo crec que era molt curiós. I tot el tema de la mort que et deia també era
la curiositat de saber com els animals entenen, no? La falta de vida d'algun altre ésser, no? O l'autoconsciència, tot aquest punt més emocional, que sempre jo soc una de les persones que no considera, que crec que és una falta de respecte cap als animals, tractar-los com nosaltres som, és a dir, humanitzar-los, sinó que entendre'ls i saber com són és la millor manera de respectar-los. I cada vegada més s'està demostrant que sí que tenen emocions similars a les nostres. I jo soc bastant reàcia i faig passetes molt prudents perquè hem de saber posar nom a tot això, però sí que és veritat que sorprèn com els animals tenen aquesta diversitat d'emocions, un ventall immens de relacionar-se entre ells, de comunicar-se, de sentir, i tenen uns sentiments molt diversos. I un d'ells és els elefants, que hem vist espectacles sempre que utilitzen elefants i veure'ls que realment són uns sers que s'assemblen tantíssim a nosaltres, per mi és espectacular.